Aprofitem també per fer un munt d'equipaments que necessitaven els barris i encara més s'aprofita per fer una aposta seriosa per la innovació, per noves formes de cogestió, de coproducció de polítiques públiques que esperem i confiem que serveixin també d'inspiració per animar molts altres processos similars a altres barris de la ciutat. Però Can Batlló segur que és un dels exemples més emblemàtics, no?, d'aquesta conquesta veïnal amb la que guanya no només el barri sinó que guanya tota la ciutat. Fins fa poc era una fàbrica mig abandonada o en decadència i estava tancada, ara ja està oberta. Això ha estat gràcies, i no em repetiré, però a les reivindicacions veïnals i a l'esforç de moltíssimes persones. Ara cada cop està més oberta i més permeable i en realitat ho està fent els mateixos veïns i veïnes i gràcies als mateixos veïns i veïnes que estaven a l'altra banda del mur i que s'ho han fet seu i han entrat en aquest espai dinamitzant-lo. I també amb la dinamització que aconseguiran les inversions que estan relacionades a la posada en marxa d'aquests espais.